Bona nit, l'ETA ha declarat que deixarà de matar. Això és una bona notícia. També és bona notícia saber que nosaltres aquí a la República Txeca sempre hem estat lliures de pensament i d'expressió. Podem dir, en principi, tot el que pensem des que respectem. Avui el nostre convidat és un home que ha estat molts anys al poder. Ha tingut la clau de Tarragona, diuen els seus opositors, durant massa temps és un home que ha passat ara de defensar la ciutat a defensar persones. Sabeu qui és? Només us puc dir que ara hem arribat a la tardor, temps de castanyes, però nosaltres anem per avançat. I aquí al plató ja tenim el Nadal. Ai que sí, Xavi? El protagonista d'avui es diu Nadal, de cognom. No és tenista, però li agrada molt practicar esport. És advocat, com el seu fill i el seu pare, li agrada navegar i és la persona que més temps ha tingut el govern de la ciutat de Tarragona. Amant de la música de Raimon, el seu plat preferit és l'ou ferrat amb patates fregides i quan era petit volia ser advocat. És Joan Miguel Nadal, la persona que més temps ha tingut la clau de Tarragona. I és que aquests ulls n'han tingut el govern durant 18 anys i aquesta signatura ja forma part de la història de Tarragona. Quan vaig entrar d'alcalde de Tarragona, els meus fills tenien 14 anys i quan eh, vaig deixar l'alcaldia tenia dos fills, un gendre, una nora i quatre nets. Què et diuen aquestes dues imatges? Josep Maria Requesens és l'antic alcalde d'aquesta ciutat, el primer alcalde després de les eleccions democràtiques, i el Josep Félix Ballesteros és el nou alcalde. I jo des de fa molt de temps tinc imposat un criteri, que és que no, no sóc del pare de jutjar el dia que es eh, vaig sortir de l'Ajuntament, és a dir, el dia formalment que vaig deixar de ser alcalde, perquè lògicament va ser el dia que es va constituir el nou plenari, vaig estar navegant, sí, sí. Ho recordo perfectament. No està dintre dels meus projectes el presentar-me com a alcalde de Tarragona i tampoc amb aquesta convicció no, no te puc especificar el que faria el que deixaria. Nascut fa 61 anys a Tarragona, Joan Miquel Nadal serà avui el nostre convidat. Ens veiem a la República Txeca. Molt bona nit. És veritat, veieu que no us enganyo quan dic que ja tenim el Nadal. I tenim també, cert, el pare Nadal. Eh, bona nit, Joan Miquel Nadal, exalcalde de Tarragona. Sí. Comentàvem que eh, vas entrar a l'Ajuntament amb dos fills i vas sortir amb quatre nets. Això podem dir... Eh, I sense ser de l'Opus. I sense ser de l'Opus. Això podem dir que has estat un bon pare? No, no, jo no... Jo no sóc cap jutge, jo sóc un simple abogat. Uh, jo crec que, he tingut, que tinc uns grans fills i una gran família, una gran nora, un, que tinc també una gran dona, que tinc un, un gendre, no? I després tinc quatre nets, no? Que són l'Arnau, el Joan, uh, la Laia i el Miquel. Uh, per aquest ordre, sí, sí. Per tant, és exactament el que vostè diu. Has estat un bon pare, de la pregunta? No la vull respondre, aquesta pregunta, no, no em toca a mi. He fet el que he pogut. Sí. Probablement... Clar, però no has estat en moltes estones, durant molts anys no has estat a casa, segurament no els has... No no, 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 jo crec que això, uh, això és una tonteria política. Uh, això això que diuen els polítics uh, per fer-se notar m'he destinat la meva vida al servei públic... No, és... en el, una vegada ho vas dir, eh, aquesta, una aquesta frase vegada... també és una tonteria. Pues era una tonteria quan ho vaig dir, la tinc que corregir. Un pot tindre temps per tot. Clar. I els meus últims anys, a l'alcaldia, els 10 o 12 últims, jo sistematitzava el temps correctament i no cal que el polític vagi i digui escolti, més que he deixat la meva família i que quan acaba la política fan aquella frase ara podré anar amb la meva família. Són tonteries de... Però aquesta frase la vas utilitzar... Li vas dir a l'exalcalde de Reus, al balcó del Mediterrani, ara podràs viure que no té res a veure amb, altra però, cosa. No, però és que ara sí que tens temps. Perquè... No, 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 no em referia a temps. No. Me referia a la pressió. O sigui, el temps és una cosa i la pressió és una altra. La pressió és instantània o durable, però el temps és una altra història, el context familiar és una altra cosa i la, les feines són unes altres coses. Jo li vaig dir a l'alcalde de Reus, dic, escolta, eh, ara viuràs amb el sentit de que tindràs una, una, una més vida tranquil·litat, més tranqui més relac. Sense necessitat de que te, te marquin els horaris. Que els locals. periodistes també I... t'estiguen atacant. Eh? No? Exacte. Que... Aquest... El que passa que estava molt afectat. Sí. Jo vaig trobar Lluís Miquel Pérez, el vaig trobar molt afectat el dia que va perdre les eleccions. I el vaig trucar perquè el vaig veure molt afectat. I llavors li vaig dir que això. El dia que tu vas deixar el despatx de l'alcaldia, com et vas sentir? Et vas deprimir? No, no, no. Què va passar? res especial. Escolti'm, és que, és que vostès els periodistes necessiten titulars i jo ja no en dono de titulars. No? Jo, jo quan vaig deixar l'alcaldia doncs vaig tancar la porta i vaig marxar. Jo no necessito cap titular, necessito una, Va, val, una serrada val, al tu que sigui interessant. Doncs pues és, pues doncs és la primera vegada que em trobo i així me trobés altres vegades. Jo quan vaig deixar l'alcaldia me'n recordo que ens van fer unes fotos tots els integrats de l'alcaldia, que em vaig fer unes fotos amb la família i vam tancar la porta i vam marxar. Ja I, està. Per supost, perquè eh, el treball significa que pots canviar de feina i significa que has de ser el suficient madub com per saber que una part de la teva vida s'ha acabat, que has de tancar la porta, has de sortir i has d'agafar un nou espai. No, bé. Viure mm, arrossegant-te per el que són els espais de la política no, és, no era tan complicat per mi mantenir-me al Parlament de Catalunya ni demanar al partit una cosa, això per no baixar del cotxe oficial, com se diu vulgarment. Però jo crec que la vida, doncs, quan has arribat a una determinada... tanques la porta i dius, això ha estat així... Et trobes a faltar? No, no. No trobes a faltar, això? El... Eh, eh, jo crec que quan la vaig encertar, i això crec que sí, és que el dilluns, l'elecció de l'alcalde va ser el dissabte, jo me'n recordo que estava fora de Tarragona i el dilluns a les 8:30 i mitja del matí amb aquest despatx que han tingut l'oportunitat de veure ja estava treballant. Molt bé. El Tarragona necessita autoestima? Tarragona necessita capitalitat. Aquest és un producte... Que Què vol dir capitalitat? És... Eh, podríem dir que és una mena d'embut, de, on, per on ha d'entrar la personalitat de la ciutat, la història de la ciutat, el turisme de la ciutat, perdó, per suposat, l'autoestima dels ciutadans, però d'entrar a la indústria química, tot això tot això es fica dintre d'aquest embut i surt la capitalitat. I és el que a mi em fa por que es vagi perdent. S'està perdent? Deixi'm, deixi'm, de, de, te tracto de tu de vostè? De tu. Gràcies. Uh, uh, no, jo no vull dir que s'estigui perdent. Jo el que dic és que està estancada. No, no s'està avançant amb la capitalitat, sinó que més bé la capitalitat porta 4 o 5 anys absolutament estancada en, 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 diversos sentits que pot ser producte de la situació política, producte de la situació històrica, producte de la situació... També, producte, també pot ser producte de la situació econòmica. Eh? Tu deies eh, en una entrevista eh, que eh, el tripartit no ha estimat eh, Tarragona. Sí. Continues pensant això? Sí, sí, sí. I aquest govern, ara, estima Tarragona? Aquest govern... Deixa'm que et digui una cosa, i no esperava dir la resposta. Aquest govern prou feina té amb resistir el dia a dia de la situació que hi ha al nostre país com a conseqüència de la crisi econòmica i de l'administració errònia del tripartit. Però sobreviure políticament... Sobreviure, parlant, també... sobreviure el dia a dia des d'un punt de vista econòmic des de la necessitat de parar l'enorme dèficit que tenim i des de la necessitat d'estar treballant en tot el que significa reorganitzar perquè la crisi no, no afecti més a lo que és l'estructura econòmica de la ciutat. Però tenim els diaris avui deien que eh, hi, haurà, hi haurà retallades a Tarragona. A casa seva no, a casa no són retallades. Jo sí, però jo, jo reconec. O pues sigui, el que, que no faies és amagar-les. És que sí, efectivament. Hem d'aconseguir el que els americans diuen una situació raonable i la situació raonable té diferents qüestions. Una és donar-te en compte d'on estàs. la segona és donar-te en compte d'amb qui estàs i la tercera és saber per quina porta has de sortir. Nosaltres en aquells moments tenim una situació difícil amb el tema de la sanitat i una situació difícil amb el tema de l'ensenyament però estem en la situació justament del que has dit, d'expressar de de, de, de al públic la situació. És a dir, I fas la pregunta d'una altra manera. L alcalde Vallesteros és un bon alcalde per Tarragona? No, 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 això és una pregunta massa ràpida. Aquesta reserva-te pel final de l'entrevista. Jo el que et volia dir abans... La reservo, eh? Bueno, <laughs> el que jo et volia dir abans era que és impossible, que Catalunya disminueixi el seu pressupost amb un 10% i que Andalusia l'incrementi amb un 6%. Això és no donar-se en compte de l'UQ de qui està dintre de la casa comuna que se suposa que és Espanya. Per tant, a l'aguantar aquest dia a dia, les, les bestieses d'aquest dia a dia... Mira, avui ja estan tots els mitjans de comunicació amb el Congrés d'Abogats ha sortit el Peces Barba, un dels pares de la Constitució, i ha dit... Dient que ens hauríem d'unir a Portugal i no... Ah, no, sí, ha dit que... que Exacte. Que per què eh, vam deixar anar a Portugal i, i no haguéssim eh, i, Deixeta, deixat anar a Catalunya i potser ens haguéssim anat... I alguns advocats catalans vas veure, Sí, s'han sí, enfadat i tot salt. això. Vull dir-te amb tot això que estem amb no sabem qui, no sabem per la ja porta sortir i no sabem què fer. Tu, quan estaves al, al govern municipal, vas dir en una entrevista que eh, el polític hauria de saber, o el governant en aquell cas, eh, deixar de banda els eh, aduladors i, i juntar-se amb els crítics. Per què no ho has fet, aleshores? No, jo, per què jo, no ho vas fer? Jo vaig ajuntar-me bastant amb els crítics. I per això vaig tindre... Jo, jo sempre deia que <coughs> si tu aconseguies un vot de l'adversari eren dos, perquè era un que agafaves i un que li prenies. Uh, jo crec que la, la, crítica, la crítica social, la crítica política i la crítica ciutadana és un dels elements fonamentals per a la construcció de qualsevol cosa, sempre que la crítica estigui dintre de, de les coses assenyades. I jo crec que ara, en aquests moments, hi ha molt poca crítica política, molt poca crítica social. Jo crec que la societat tarragonina està més adormida que estava abans. Però això és un criteri meu, insisteixo, és un criteri I meu. I per què? segons el teu punt de vista? Home, perquè quan governa l'esquerra habitualment hi ha un relaxament de tots els mitjans, des dels socials fins als periodístics. Eh, és evident, un periodista li costa menys eh, criticar el Nadal, que és de dretes, que no criticar el Miquel Pérez, que és d'esquerres. No, el periodista... Vostè, Això és un titular, però vostè no, no creu el que està dient, això. Uh... Vol dir que això és cert. Escolta, tens que necessitat de creure en el que dic jo? Mm, no. Bueno, Espero doncs... que els que estan a casa sí que s'ho bueno, que creguin. deixem-me uh, si s'ho volen creure. Jo insisteixo en que un periodista, lògicament, tracta millor a l'esquerra que a la dreta. Bueno, per mi... I això uh, uh, és visualment encertable que tampoc m'assembla malament que el periodista faci el que vulgui, vull dir, que faci el que vulgui, però jo crec que com que el periodista... Passem, passem deixem els periodistes una mica, ah, no, i, eh, per un passem moment. als tarragonins. No, un moment dels periodistes. Com que els periodistes han estat tant en aquesta posició, han obert flancs dintre de la societat d'audiovisual que permet sortir emissores com les d'InterEconomia. Si el periodista hagués estat més ampli amb el seu context, no hagués passat això o no. Bé, no és un debat polític, és una entrevista, i vostè és el protagonista d'aquesta entrevista. Com vendria vostè, o tu, als, al corredor del Mediterrani i als Jocs del Mediterrani 2017? Les coses diferents. <coughs> el corredor del Mediterrani ha sigut, eh, i ho he fet amb dos o tres escrits, ha sigut eh, la gran estafa política eh, que s'ha produït per part del govern central a, a que seria València, eh, Andalusia, Catalunya i ha sigut una estafa política. I fins a l'últim moment, fins a l'últim moment, l'estafa eh, s'estava mantenint intentant fer el corredor pel mig del, dels Pirineus. És a dir, que fins que, que aquesta, diguéssim, aquesta estafa política no ha sorgit a la llum i tothom ha vist, eh, és que fins al final eh, s'intentava fer el corredor Madrid-Centre dels Pirineus. I els jocs com els vendria? Els jocs és el millor regal en el pitjor moment. De jo... no està preparada? No és que no estigui preparada, suposo que ho estarà i suposo que es faran ben fets, però el problema és que eh, com se poden anar a buscar diners si tenim una situació socioeconòmica brutal a les nostres comarques, és a dir, en quin govern podràs anar a demanar-li diners perquè et permeti Bé, construir... Hi ha molta feina per fer, també. No? Sí, infraestructures... però això és, és que aquestes infraestructures que necessiten diners són molt curtes amb el termini, i clar, els governs en aquells moments dubto molt que estiguin per aquesta tessitura. És complicat, aquest tema. Si fos ara, ara mateix, alcalde de Tarragona, quins són els projectes que ens aguerria ara mateix? Doncs pues, t'he de dir la veritat, és que no sóc alcalde de Tarragona. Però si fos, vostè ha, ha estat durant molts anys. No, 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 no. no. Vostè segueix la, la realitat, l'actualitat. Jo m'ho miro, de, miro des de llunyania, l'únic que me preocupa a mi és la capitalitat. Jo crec que és el que no, no, no es veu que reviscoli amb l'eficàcia necessària, i jo crec que la capitalitat és el comarca tot tingui en compte que estem en una bona posició econòmica en el sentit que la indústria química està forta i el turisme també ha estat fort i això significa que estem en una bona situació, tenim els dos, els ous en diferents cistelles i pot funcionar, però el tema de la capitalitat. Ara, si jo nosaltres ara... Nosaltres sabem vendre, nosaltres Tarragona sap vendre's a l'exterior. Sí. Sí? Miri, nosaltres, eh, el nostre company Santi Cordon, va anar al carrer i va preguntar a la gent què faria si fos alcalde de Tarragona. Anem a veure. Una clau, estem davant de l'Ajuntament. Això és la clau que obre la porta de la ciutat. M'agradaria saber què faria la gent amb això a les seves mans. Anem a veure. Què faries si fossis l'alcalde de la teva ciutat? Si intentava embutxacar tots els calés sense que s'enteri ningú fins que em fotien al carrer amb les butxaques ben plenes. Eh? Faria un pàrquing normal i corrent a la plaça del rectorat de la, de la Peralta i m'hi deixaria estar de de màquines tecnològiques que venen del Japó i que seran superinnovadores per a la ciutat. Doncs jo faria una redistribució dels ingressos que recapto envers els impostos envers la despesa que generaria la ciutat. Si jo fos alcaldessa d'aquí, eh, miraria més la neteja de la part alta, que és on vinc. Destinar tots aquests diners que venen ara dels Jocs Mediterranis a obres socials, a ajudar potser els més necessitats, no? En lloc de tanta pantomima i tanta tonteria. doncs bueno, ja que, que ens acaben de donar els Jocs del Mediterrani, intentaria doncs apretar el govern central i a la Generalitat per construir bones infraestructures esportives. O també dels envoltants del parc del Francolí, també necessiten en cuidados. I tot l'altre també, però no fer més coses, sinó cuidar el que tenim. Hola, maco. I tu, què faries per la teva ciutat? Ja heu vist. Mil idees? però fins que es duguin a terme ja és una altra història. Efectivament, d'aquí que es, fa, es, es faci tot això que ens deia els ciutadans de Tarragona, ja serà una altra història, que sí? Sí. És, és una llàstima que la gent digui que es deixi de tantes tonteries, que es deixi de ser tanta pantomí. O sigui, és trist tot això. Un, o sigui, la gent està decebuda. Hi ha un cert producte de la política que està invadint els carrers, que és la decepció, sí. Aquest seria eh, realment els guanyadors de la propera, del, del proper dia 20 de novembre, que sí, la decepció guanyaria per majoria absoluta. El que passa és que la política és com el fetge, que fa mal però és imprescindible. I les eleccions igual. Qui guanyarà el dia 20? Qui guanyarà les eleccions? bé si fem cas del que diuen les enquestes i acostumen a ser bastant fiables, sembla que el Partit Popular té unes grans possibilitats de majoria guanyar. Majoria absoluta? Jo eh, he estat bastants anys al Congrés de Diputat i, eh, Diputats i Diputats a Madrid. Eh, les majories absolutes per ser consistents no vol dir la majoria més un, no? sinó que necessiten tindre un, algun acord més. Jo crec que el Partit Popular pot ser que la tingui una majoria absoluta, però molt justeta. Alcalde, eh, els diputats tarragonins a Madrid han defensat bé el nostre territori? Alguns més que altres. Per exemple, hi ha una, hi ha una persona que territorialment és un fantàstic, és el Jordi Gené, i no ho dic perquè sigui del meu partit, sinó que també ho diria, però ho dic des d'un punt de vista personal, crec que és una persona íntegra i, a més d'íntegra, és eficaç, no? I jo crec que això val molt. Vostè deia fa dies que calia renovar les cares en la política. És veritat que hi ha uns que són sempre els mateixos cromos. Eh, podríem dir, com és que renovant tot i així, per exemple, Victòria Forns, que és una cara nova, no va guanyar a Tarragona? El guanyar o no guanyar és un tema molt complicat i hi ha molts factors que entren i que no entren. Eh, la, la, les raons dels resultats electorals de, de Convergència i Unió... Es tenen que analitzar i es tenen que valorar i, i es tenen que determinar. Suposo que es farà després de les eleccions generals. Però va ser una llàstima que, que la victòria no, no guanyés a Tarragona. Va ser es una llàstima. Es cometen moltes errades quan s'està al poder, oi que sí? Vostè mm -hmm. ha comès algunes? Bastantes, però no li diré quines. Terres cavades ha estat una? No. Vostè continua dient... No. Per aquells que li apunten el dit i diuen tu i Terrascavades i sempre van a buscar el fantasma, què els diria? Ets tonto. Perquè una persona, quan amb el dit li ensenyes alguna cosa i es queda mirant el dit, és que és tonta. Terrascavades és un dels millors projectes i els més necessaris per a Tarragona. I és una llàstima que no es faci. Sé que no ets jutge, però ets advocat i també pots, d'acusació o de defensa... Què ha fet me, molt malament fins ara el senyor Ballesteros? És que em sembla que s'està acabant l'entrevista, no? Sí, per això vull que contesti ràpid. Què crec que podria millorar? Aquesta és una altra pregunta. Aquesta és més, més interessant. Jo crec que té que fer un gran esforç per, per assumir la situació actual. Crec que va cometre una, un error estratègic pactant amb Esquerra Republicana. Estic parlant de política, un error estratègic i crec que ara necessita eh, consolidar la seva posició amb una urgència important, perquè si no consolida la situació amb aquesta urgència important eh, tindrà dificultats. I podem dir que... Parlo com a persona, no parlo sí, sí, com a partit. Sí, sí. Eh? Vostè tornarà a la política activa? No, no, no. Mai? Podem confiar en els polítics? Clar. Sí? Faltaria més. Faltaria més. Faltaria més. Què seria un país sense polítics? Perfecte. Deixem que la gent respon. On haurà d'anar el cementiri nuclear? Escó. Escó. Ho té clar? Jo sí. Creu que s'haurà de tancar Consells Comarcals i Diputacions? No. Per què? Com tota la vida s'ha d'anar reestructurant, però no. Per què un Consell Comarcal al eh, Tarragonès o al Barcelonès probablement no té el, el grau d'eficàcia que nosaltres dos desitjaríem que tingués, però un Consell Comarcal eh, al Priorat, a la Terra Alta, al Camp, eh, amb aquestes comarques que no tenen, diguéssim, la configuració d'una capital potent o superpotent, aquells necessiten els Consells Comarcals. Sí. Dues mesures per superar la crisi. <coughs> per superar la crisi, dues mesures. La crisi en general, <coughs> bueno, jo diria que les dues mesures són les següents. Una, Uh, estalviar uh, per disminuir la deuta que té els ciutadans i fer el que sigui imprescindible, necessari, encara que sigui inventar alguna cosa per disminuir l'atur que hi ha en aquest país, que pot ser la nostra uh, crisi permanent i històrica. Insisteixo, estalviar. I la segona qüestió és disminuir l'atur, com sigui. Encara que sigui enviant gent a l'estranger. Miri-lo dur que sí que amb la resposta. És a dir, Espanya va tindre un moment molt complex als anys 50, 60 i 40, amb un grau d'atur important i va tindre canviat. Però que viatge... la gent al carrer està parlant de catalans al carrer, o sigui, Alemanya. fora... Alemanya. O... No, no, fora d'Espanya, de, fora, fora de Catalunya. O sigui, a treballar fora. Sí. No els immigrants fora d'Espanya. De, no, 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 els immigrants marxaran sols. Els immigrants els que hem tingut fins ara, bona gent que hem tingut aquí fins ara i ens han ajudat a progressar, aquests desgraciadament no troben treball aquí, tenen una tendència a tornar als seus països d'origen, això és una, una evidència. El que passa és que amb això no es disminueix l'atur i desgraciadament per disminuir l'atur, malgrat inventar tot el que sigui necessari, no quedarà més remei i això el que dic és greu, a enviar la nostra gent a treballar fora d'Espanya a aquests llocs on l'atur no sigui tan brutal Però com a això, casa nostra. Però aquesta manca de solucions també es deuen als polítics, a la ineptitud d'alguns polítics, o no? Sí. El, vostè és un indignat? No. no està, què pensa dels indignats? No ho sé, no, no, no m'interessa. No això vol dir que no, no li interessa no, el no, que pensa perquè, els joves? perquè, a veure, eh, jo una persona que està permanentment indignada, a mi no m'interessa. Vostè i jo podem sortir d'aquesta entrevista i estar indignats perquè tu em diguis és que ho has fet molt malament i estic indignat. Molt bé, conceptualment. Però, home, si has de viure tota la teva vida dient que estàs indignat, és que no tens futur. Jo me'n recordo que a, a, als països de l'estranger hi havia una, una cosa que s'escrivia que deia no en futuro, no? Els indignats han sortit al carrer per una coyuntura, per una situació política. Val, doncs m'assemblen molt bé, tenen tot el dret a sortir al carrer, tenen tot el dret a fer el que creguin, però no, no m'interessen. És veritat que vostè volia ser alcalde de Reus? Home, francament no, però uh, eh, no m'hagués... Escolti, Reus és molt important, eh? Sí, sí, no, jo no dic que no, però és, és cert. No, no, no. Em van no. explicar això. Bueno, això és una barbaritat. Jo puc haver dit alguna vegada, eh, home, m'hagués agradat ser alcalde de Reus. Perdoni, ho vaig dir al teatre... Al teatre... No al teatre, amb un sopar. Efectivament. Sí, amb un sopar. Qui hi era, vostè? No era, però m'he informat abans de venir a aquesta entrevista. Perquè Aquest, vostè se'l veu molt jove per en recordar-se d'aquest però... sopar. Sí, ho vaig dir amb aquell sopar. Dic, o sigui, si no hagués sigut alcalde de Tarragona, hauria agradat ser alcalde de Reus. Si alcalde de Reus ha de ser bonic, perquè fixis... Més que de Tarragona? És més fàcil. Perquè Reus és rodona. I quan una ciutat és rodona és molt més fàcil que si una ciutat és allargada. I Tarragona... El... Sí, vol dir que no arriba d'una punta a l per exemple, costa. clar, si vostè... Vostè té... durant 18 anys va arribar d'una punta a l'altra. Arribava d'una punta a l'altra, sí, algunes vegades corrents i tot. <laughs> si tu estàs a Reus, Reus té l'avantatge que al ser rodona tu traces els autobusos i els traces sobre un eix. En canvi, Tarragona té el problema de ser allargada i, a més, amb un eix que surt cap a Sant Pere i Sant Bau i que té tot el, tot el que no tindria que tindre. Però té el mar, té el mar, que Reus no en té. La platja, que Reus no en té. Té les indústries, que Reus no les té. I l'aeroport és de Reus o de Constantí? No sé. Amb aquesta pregunta a l'aire vostè que està a casa pensi si l'aeroport és de Reus o de, de Constantí. Espero que els de Reus no falin. Aquesta ha estat la nostra entrevista. Ja us he dit que el nostre convidat era un convidat de luxe. És un home que ha estat molt important i no ha de ser d'estar en la història de Tarragona. A vostè que ens ha acompanyat, us convido a assistir al, al pròxim programa i sobretot, sigueu feliços. Bona nit.